Kirlot parla així d'abracadabra al diccionari dels símbolos. Muchas frases y palabras de rituales, talismanes y pentáculos tienen sentido simbólico, bien por sus modalidades de empleo o en sí, bien por su sentido fonético y con mayor frecuencia gráfico. Esta palabra fue muy utilizada durante la Edad Media con fines mágicos y proviene de la frase hebrea abrec ad abra, que significa envía tu rayo hasta la muerte. Solía escribirse dentro de un triángulo invertido o constituyéndolo ella misma, a base de suprimir una letra cada vez, la primera de la línea superior hasta terminar por la A. También se ha relacionado esta palabra mágica con el Abraxas de los gnósticos. Abraxas se identifica con Mitra y por lo tanto es el mediador entre la humanidad y el Dios único, el Sol invencible, que la antigüedad tardía veneró cuando llegó a cierto monoteísmo en los siglos III-IV. Abraxas Mitra es, asimismo, en la concepción persa, el mediador entre Ahura Mazda y Ahriman, entre el bien y el mal. John Perucho, en el llibre El Mèdium, té el poema que dona títol al llibre, que és El Mèdium. S'endinsa vers el mal amb els ulls closos. Viatja cap a l'última estança del que és lluminós, amb un rictus beat i un sospir ocelliu. Lluita amb ell, mireu-lo. La faç se li deforma. Una veu surt en fora i torba els germans iniciats en el culte, els qui venen amb peus de cera postissa, amb dures dents postisses, amb macabra perruca i amb fixos ulls de vidre. Ah, germà, sou Odet. Odet, que va morir fa 7 anys, malalta. Es mou lleugerament aquella claror groga i difusa, fluctuant. S'atura o s'inquieta, amb caprici sobtat i a voltes un silenci la veu interromp o el respir dels qui seuen. Es precipita aquí, es precipita innoble al vent de les paraules. Ara encenen els llums i alguns riuen nerviosos. En un racó hi ha el Mèdium i els seus ulls són opacs, estranyament malsans. Saluda, silenciós i límit, per on passa flota, mortuori, el trist perfum d'Odet.